Joan, que teniu un altre repte el diumenge, després del pitjor partit de la temporada, un repte amb un rival complicadíssim, no? Bueno, tenim un altre partit per gaudir de bon bàsquet i davant d'un rival d'enorme entitat, un rival que és cert que no està bé amb la taula classificatòria, però un rival que si féssim una enquesta, pues, després de Barça i Madrid, pues, entre ells i Unicaja, tothom parlaria de que són els millors planters que hi ha en aquesta lliga. Aleshores, pues, bueno, sabem que el rival és de moltíssima entitat i sabem que nosaltres, pues, com sempre, haurem de fer les coses molt bé per intentar arribar al final, pues, amb possibilitats de treure profit. Abans li deia al Jordi que és un equip molt complet en totes les seves línies, però en especial sobretot en el joc interior, no? On tenen potser pivots molt, molt forts físicament. Va, jo no m'atreveria a destacar cap posició d'un equip com València. Evidentment, en el joc interior tenen cinc jugadors de molta entitat, però i Rafa Martínez, Pau Ribas, Sato, Lucic, ara fitxen a Nedovic, tenen a Vives, Van Ronson, que clar, no. Estem parlant d'una plantilla de primeríssim nivell, no només a la Lliga Endesa, sinó en el bàsquet europeu, que han començat amb certa irregularitat i que, torno a repetir, podrien guanyar els partits que han perdut, però els tres partits que han perdut de Lliga últims són contra els altres tres equips que estan amb ells per lluitar per tot, com són Barça, Madrid i Unicaja, amb la qual cosa, pues, bueno, estem parlant d'un rival de molta entitat, que no el descobrirem ara, que no ens podem centrar en parlar ni d'un jugador ni de l'altre, perquè qualsevol d'ells et pot trencar en un partit. Un equip amb un segell important marcat pel seu entrenador, molt agressiu, molt físic, en partits físics s'hi troba molt a gust, amb molta mobilitat amb el seu lloc. I bueno, un partit en el que la nostra concentració i l'intentar no perdre pilotes i l'intentar ser sòlids amb el nostre rebot serà molt clau. Aquest partit d'Eurolliga que han de jugar contra el Galatasaray, en aquest desgast que sempre ells fan en els partits, podria també beneficiar-nos a nosaltres de cara a diumenge o tenen molt de temps per recuperar-se? Home, mentiria si digués que tenen molt de temps, no? Juguen avui i diumenge tornen a jugar aquí, això és lògic, però bueno, ja els hi canviaríem la situació. És un equip d'Eurolliga, és un equip que està format per jugar dues competicions i que té ja per mà, tant com a club com a tots els seus jugadors, pues, jugar amb aquestes circumstàncies, i no crec que sigui un problema per ells. Joan, s'ha parlat molt durant tota la setmana de Román Martínez, que si el club li ha posat un ultimàtum, etc. Com creus que li pot condicionar de cara al partit de diumenge? Quin Román Martínez esperes? No, jo espero el millor Román Martínez, primer per ell, perquè treballa perquè li surti un bon partit. A partir d'aquí, de tot el que es parla, això és bàsquet professional, nosaltres estem pel que estem, el jugador ha treballat força bé aquesta setmana, com totes, i bueno, el que esperem és que li surti un millor partit que els últims i que sobretot ajudi a l'equip a fer un bon partit. En què s'ha fet més incís aquesta setmana per treballar aquest partit contra el València Bàsquet, Joan? No, sobretot hem fet incidència amb coses nostres, amb el nostre joc, no? L'altre dia no vam ser sòlids ni vam tindre el ritme de joc en cap moment, sempre vam anar pel darrere en situacions d'intensitat, en situacions de velocitat del rival, i si això ens va passar amb Tenerife, que és un gran equip, doncs en València encara ens podria anar pitjor, no? Amb la qual cosa, doncs, amb això hem de donar un pas endavant. Evidentment, el tema del rebot l'altre dia va ser un problema, si bé no és algú que em preocupi, perquè no és algú amb el que habitualment tinguem molts problemes. I bé, doncs hem de ser nosaltres, hem de ser competitius, hem de superar els mals moments i fer-los que siguin més curts,
I amb un equip pues, com València pues, sabem que amb la lluita a la que no renunciarem d'aquest joc dinàmic, d'aquest joc físic, pues, el que hem d'afegir és concentració amb el tema de pèrdues de pilotes que ells castiguen molt. Bueno, llegamos bien después de una buena semana de trabajo, sabiendo que venimos de hacer un mal partido, pero que esto es la Liga Endesa y que después de venir de hacer un mal partido no tiene por qué volver a pasar lo mismo. Estamos convencidos de que hemos trabajado bien y estamos convencidos de que haciendo las cosas al nivel que hayamos demostrado, pues somos competitivos e incluso ante un rival del potencial de Valencia, pues podemos competir y podemos y debemos tener nuestras opciones de victoria. Un rival al que no vamos a descubrir, una de las mejores plantillas de la competición, que evidentemente es cierto que en Liga Endesa no ha empezado con los resultados que a ellos les gustaría, pero que también es cierto que ante rivales, digamos, como podemos ser nosotros, pues han sacado sus partidos con solvencia. Con lo cual, pues bueno, sabemos que tendremos que hacer muy bien las cosas, pensando mucho en nosotros, pensando mucho en aquellas cosas que no hicimos bien el domingo pasado, pero que sí que hemos hecho bien en otras jornadas, y sabiendo que nos tendremos que centrar en Valencia más como conjunto que no como individualidades, porque si no nos volveríamos locos. Era una pregunta a nivell mental i se m'ha anat també del cap. Que després de l'ensopegada de l'altre dia a Tenerife, com està l'equip a nivell mental? Si s'ha recuperat o l'ha costat molt recuperar-se durant aquesta setmana? No, jo crec que està bé. Jo crec que està bé. En aquesta lliga hem d'estar preparats per tindre derrotes i assumir-les i pair-les bé. Pair bé quan les derrotes són com la de l'altre dia, que no és com ens hauria agradat, perquè nosaltres podem perdre, però hem d'intentar no fer-ho com va ser l'altre dia, i també hem de pair bé també les victòries, que això també és molt important en una lliga com aquesta, i cada setmana, cada partit és una altra història. Jo crec que hem treballat bé aquesta setmana i veurem diumenge quina és la resposta, no? Però jo estic content de com estem, no ha sigut una setmana diferent, i estic convençut que el diumenge donarem una bona imatge. Joan, també un dels factors clau quan jugueu aquí a casa és l'afició. En el darrer partit contra la Penya doncs es va aconseguir la millor entrada del que portem de temporada. No sé si creus que diumenge també l'afició serà un paper clau i que hauria d'omplir les graderies, sent també un dels equips potents que ens visita de moment fins que arribin els dos grans. Bueno, dic el mateix, nosaltres juguem per la nostra gent. El nostre públic porta 4 partits en el que ha estat fantàstic i en el que ha gaudit de 4 enormes partits. Almenys han marxat amb aquesta sensació, no? Aleshores, el nostre objectiu és que el poliesportiu estigui el més ple possible. Juguem en una hora diferent, en un dia diferent, per les condicions, i bueno, el que esperem és la millor entrada possible i la gent pues, volcada amb l'equip com ha estat fins ara. I el que més espero jo també és que l'equip doni la resposta que ha donat pues, fins al moment. De moment no, falten 2 entrenos encara, però de moment estem tots. Vale.